Troba bé, senyor Frank? Sí, Mier, sí. Tots els treballadors se n'han de la casa. Són més de les 6. No es queda ciutat, senyor Frank. Que vull torturar-se d'aquesta forma? A tot això me'n vaig, Mier. Se'n va? On? No sé, no he decidit. Però, senyor Frank, vostè no se'n pot anar d'ací, això és a casa. Ens perdrà més a casa. I el seu negoci també es queda així. El necessitem, senyor Frank. Ara que la cadena acaba, hi ha tantes coses per fer. No podria quedar-me a perdre, Mier. Hi ha tants records dolorosos com la casa on vivim, l'escola, l'orfe de carrer. A vist això, senyor Frank? Són papers. Els vam encontrar després de que se n'anàvem. Cremes. Però, senyor Frank, així hi ha cartes i notes i... Crema-ho tot, crema-ho tot. Això també? El diari d'Anna. In German medieval Nuremberg, the marching, seething squash of Adolf Hitler's Nazi Congress comes to an end. This year they say there are 800,000 pairs of boots standing heel to heel, waiting for the Führer's final speech. And the high spot comes when, after a detailed review of Nazi achievements, Hitler cries, "My life's fight has not been in vain." Indem ich euch ihre Blicke weise ich, mein Lebenskampf ist nicht umsonst gekämpft. Sein Sowjetzeichen soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen. Dilluns 6 de juliol de 1942. Benvolgut diari. Com que acabarem fent-nos molt amics, començaré contant algunes coses de mi. Soc Anna Frank. Tinc 13 anys i vaig néixer a Alemanya, el 12 de juliol de 1929. Com que la meva família és jueva, vam haver d'emigrar a Holanda quan Hitler va arribar al poder. Mon pare hi va posar en marxa un nou negoci, l'importació d'espècies i herbes aromàtiques. Les coses van anar bé per a nosaltres fins al 1940. Després vingué la guerra, la derrota holandesa i l'arribada dels alemanys. Aleshores tot es va posar pitjor per als jueus. No podien fer això ni allò. Forçaren el pare a deixar el seu negoci i ens van obligar a portar l'estrella groga cosida sobre la nostra roba. Jo, per la meva part, els vaig haver de donar la meva bicicleta i ja no vaig poder anar mai més a l'escola pública holandesa, ni al cine, ni anar en cotxe, ni tan sols en tramvia, i un milió de coses més. Però d'una manera o d'una altra, els xiquets sempre ens ho arreglaven per divertir-nos. Ahir, el pare em va comentar que ens havien d'amagar, encara que no va voler dir-me on. Aquest matí, a les 5, la mare m'ha despertat i m'ha dit que em vestira de pressa i que em posara tota la roba que poguera, damunt de més roba, perquè resultaria molt sospitós que anaren pels carrers amb maletes. Només quan ens hem posat en camí he sabut on anaven. El nostre amagatall havien de ser les golfes de l'edifici on el pare havia tingut el seu negoci. Unes altres persones vindrien amb nosaltres, Sven Dan i el seu fill Peter. El pare coneixia bé Sven Dan, però nosaltres no els havíem vist mai. Bon dia, el senyor Frank? Sí, sóc jo. Porta una carta per a vostè. Gràcies. Hola, cariño. M'han portat una carta i no són bones notícies. La llits. Per la present li comuniquem que la seva filla Margot
s'ha de presentar urgentament demà de matí a l'estació central per al seu trasllat a un camp de treball a Alemanya. En cas d'incompliment d'aquesta norma, la policia procedirà a la seva detenció. No és hora de plorar. Fes les maletes que en 30 minuts estic allí, tenen pressa. Ha passat al Franco, n'estic segura. Vinga, Kelly, tranquil·litza't. El senyor Frank va dir que a totes tires estarien així a les 7. Va dir que No me sentit que tiene que recorrer 3 kilómetros. No deus pensar que... ens han agafat. Això ha passat, ens han detingut. Ja estan així. Senyor Bandana, amic Bandam, Peter, hi ha molta policia verde. Hem tingut que ir per altre camí. Peter, la meva dona, mis dos filles, Margot i Anna, i la senyora Crowley. Sí que siga tot en desordenat. No tindria que preocupar-se tant. Hi ha molt de temps per a solucionar-ho. Així vam posar les reserves d'aliments que vam donar. Però així estan les medicines. Així el sabó i allà la roba dels llits. Gràcies, Niel. He ordenat els llits com m'han demanat el senyor Frank i la senyora Clare. Ara em teniu que disculpar perquè me'n tinc d'anar a l'altra punta de la ciutat per a fer-vos les cartilles de racionament. Cartilles de racionament? Però si estan els nostres noms, sabran que estem així. No passa res. No us preocupeu perquè els vostres noms no eixiran. Gràcies, Niel. Però si no estan els nostres noms, això és il·legal. I mai hem fet alguna cosa il·legal. Me da mi que ara no viurem d'acord amb les lleis. Això no és res del mercat negre, senyora Frank. Al contrari, nosaltres sentim el mercat blanc perquè ajudem els que s'amaguen el nostre nom. Com es diu el teu gat? Mucho. Què fas? Voy a llevar una sola. No pots, no veus que si no la policia te detindrà? ¿Y qué ha de decir? Tens raó, és veritat. Així no la necessitem per a res. Què pensaran els nostres amics quan no ens han vist en tot el dia? A mí no me espera ninguno. A mi sí, la meva amiga Chopi. Hem quedat en la seva casa per a jugar a ping-pong. Saps qui és Jovi igual? No sé quién es. És la meva millor amiga. Què se preguntarà quan em cride i no contestem ningú? Segurament vaig a casa per a veure si hi ha algú. Què dirà quan no hi ha ningú? Hem deixat la casa tota desordenada. Mira, s'ha quedat la marca. Què faràs a les teues estrelles? Quemarles. És estrany. No sé per què, però no puc. No pots, per què? Però si això és una cosa que et posen per a marcar-te com els animals. Una cosa que t'obliguen per a portar, per a escopir-te quan passes. Ja ho sé. Però, en fi, és l'estrella de David. Potser resulta diferent per a una xica. Peter, perdona, ara busquem un llit per al teu gat. Anna està molt trista per no haver dut el seu. Aquella és la seva habitació. I ha de desayunar pa i mantega i després per a sopar farem un sopar especial. Gràcies, moltes gràcies. Mira que Peter és bona persona. Sí, però és molt tímid, no? Estic convençut que farem bona lliga. Això espere, perquè va ser l'únic xic que vaig saber durant molt de mesos. Mira, ahí n'hi ha una caixa. Vols obrir-la? Per a mi? Saps què? Vaig a imaginar que aquesta casa és una casa d'hostels. Com la que van anar una vegada. Papà, són les meves estrelles de cine. No sabia on estava. Este matí les estava buscant.
I hi ha més coses, mireu-me. Un diari! Fa molt de temps que volia un. Un llapis, un llapis, un llapis! No passes mai per aquesta porta. Per què? Si encara no hi ha ningú en l'oficina. Mai. Ni els metges? Ni per escoltar la ràdio? És pel nostre bé. No comprenc. Anna, recorda que ningú pot posar límits a la nostra ment. Mi pare vendrà i portarà llibres per a llegir i aprendre. Recorda que aquesta situació té avantatges per a tu també, com els sabates que tenies que poner que no t'agradaven i tot això. Estarem bé així. Aleluia, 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 aleluia. Mister, on vas? Vinga, a ballar amb mi. No hauries de jugar així al Peter, no és correcte. A qui li importa que sea correcte? Jo no vull ser correcta. Ho veus? Es queixes quan no es tracta com una adulta i quan el fa, es molesta. Només em volia divertir una miqueta, necessitava jugar amb algú i en algun moment fer el pallasso. No sé què li passa al fava aquell. Estàs acostumbrada a conviure amb xiquets, li has de donar més temps. Més temps? Si portem 2 mesos junts. A vegades tinc ganes de plorar. Què tal la mare, fill? Bé, bé, que bé. Hauries de portar-te millor amb ella. Sí, porta bé. Et comportes com si fos una cosa vergonyosa i gent que la nòvia no és cap vergonya. Mare, si té 13 anys. I tu en tens 16 i ton pare té més que jo. L'avise, senyor Frank, si la guerra dura una miqueta més acabarem sent parents. Mira, voy a pasar un pájaro ahora mismo. Senyora Gent! T'ho juro que estan ahí. Estic molt preocupada. Tenim que cridar a Miet perquè anem a casos d'aliments. Ja, tens raó, no sé què estarà passant allà fora. La situació cada vegada és més complicada. Ja. Que em deixes en pau. Hauré el teu diari. Que no! Que me deixes en pau! Mamà, que em deixes en pau! Eres una xivota. Xiquetes, esteu bosquetes. Aquestes xiquetes... Seva meva. ¡Policía! ¡Abriu la puerta inmediatamente! ¡Venga! ¡Saben que esteu ahí! Silenci! No vull recordar-ho més. Tranquil, senyor Frank, guardarem bé el diari.